Més de 40 comerços de la ciutat participaran els propers dies 1 i 2 de juny en una nova edició del Day Shopping. Serà divendres i dissabte tot el dia. Hi haurà bastants de comerços que tindran obert també al migdia, no tots, perquè amb aquest motiu de les crisis i això ja sabem com està, és qüestió de personals, però tothom intentar fer un esforç per poder tenir obert al migdia i dissabte a hora baixa també. Aquí, si deies que hi ha descomptes des del 10 al 40%. Depèn de les tendes, n'hi haurà que tinguen el 10, el 20, el 30 o el 40, depèn del color de les etiquetes. Aquesta iniciativa està impulsada per l'Ajuntament i l'Associació de Comerciants d'Inca. Esperar que vingui molta de gent, som uns 40 comerços que participaran en aquesta iniciativa. Com va dir la regidora, són des del 10 fins al 40%, amb articles de temporada. I dir a la gent que vengui, que té les portes obertes d'Inca i el comerç d'Inca, i també tenim restaurants i cellers que participaran. L'Ajuntament i el sector comercial aposten per fer un front comú amb iniciatives com el Day Shopping, a la vegada que es continua fent un esforç per promocionar el petit comerç com una alternativa als grans centres comercials. Se trata de dinamitzar el nostre comerç local, se trata de fer campanyes de promoció dels nostres productes locals i especialment del comerç que tenim a Inca, un comerç tradicional que s'ha renovat, que hi ha bones marques, que hi ha preus competitius i sobretot que hi ha un excel·lent servei d'atenció al client. El petit comerç inquer destaca pel seu tracte més humà i proper amb una oferta de productes de qualitat.